Després d'un intens dia de ball a l'Espai de Dansa de Real Tradicional Marboleny, arriba el moment per a la reflexió. Cada tarda, un cop finalitzats els tallers per a adults, comencen les tratúlies Parlem de, un espai destinat a debatre diferents aspectes destacats del món de la música i la dansa tradicional. Un espai de reflexió, d'intercanvi d'opinions, fins i tot de debat, on no es pretén imposar res, sinó deixar sobre la taula l'estat de la qüestió en diferents temes relacionats a la dansa de real tradicional. El Parlem de és una secció amb voluntat divulgativa i formativa que es va posar en marxa l'any passat i aquest 2015 s'ha consolidat doblant a les sessions. L'any passat va ser la prova. Les danses han funcionat sempre afegint petites cosetes i intentant-les millorant amb els anys. L'any passat va ser la prova i per tant el que hem fet aquest any ha estat consolidar lo de l'any passat, millorant coses atenent també les peticions que ens fa la gent que ve als tallers i la gent que ve a les danses, que, que ens fa arribar coses que ens interessa que hi hagi aquest feedback i bé, en principi doncs, la valoració és, és molt positiva dels parlem. La figura del folclorista català Joan Amades i el treball que es fa a diferents espais de real tradicional, com les Bartespona de Rubí o l'Oplanter de Tortosa, van centrar els debats dels primers dies. Ahir la tertúlia va tractar sobre vestuari tradicional amb el figurinista i indumentarista Pau Fernández de fet, un parlem, on hem tractat sobre la dignificació i és, de cara al món dels esbars i de cara a la gent que es dedica a la dansa tradicional, la dignificació d'aquest vestuari, com posar lo a l'escenari, com treballar els teixits, una mica eh, desvincular els tòpics que hi ha envers el vestuari tradicional del català i intentar corregir i que la gent pugui treballar amb les robes, els caients i les textures que eh, acabarien de dignificar aquest vestuari en si. Avui es farà l'última tertúlia a càrrec de David Martí director de l'esbar Sant Martí de Barcelona, que explicarà el procés de treball a l'hora de crear i produir un nou espectacle, posant d'exemple Camí a la Festa, el nou treball que l'esbar preestrenarà aquesta mateixa nit a les preses.